De fet, amb un documental que van gravar un parell d'anys abans que morís, dius que jo he tingut una vida entre el blanc i el negre. Doncs el Miquel Ferrer va jugar a un nivell altíssim i va quedar tercer en un campionat del món juvenil d'escacs. I aquí el veiem en aquest mundial jugant al més alt nivell. El que passa és que després va arribar un punt que va haver de dedicar-se només a una de les disciplines, que en aquest cas va ser la música, perquè jugar als escacs també comporta una disciplina a nivell d'entrenaments, hi ha una pràctica, hi ha un estudi. No és massa que aquí jugo i ja està, i surt tot sol. Hi ha també moltes hores de dedicació. I fer compatibles les dues activitats a nivells tan alts simultàniament és molt complicat. Bé, en qualsevol cas, el Miquel Ferrer aquí el tenim. A nivell professional, els escacs són una passió que pot ser irrefrenable. I en aquest documental, també quan li pregunten pels escacs, diu, no sé què són els escacs, però que se'ls va inventar el diable. Això és segur. Doncs bé, aquí tenim Miquel Ferrer.